Aquesta podria ser una visita habitual a l'oculista, però en aquesta consulta els metges són voluntaris. Es tracta de la Fundació Ramon Martí Bonet contra la ceguera, que des de l'any 2007 treballa per detectar i corregir problemes de visió. Des de fa 3 anys, el projecte Visió per a tothom a Catalunya es cuida de les persones en risc d'exclusió social de la ciutat. A través de les associacions i fundacions ens arriben pacients amb problemes de visió que no tenen recursos per comprar-se unes ulleres o fer-se un tractament, que no tenen tampoc opcions d'anar a la Seguretat Social perquè no estan, són gent sense papers. I també nosaltres anem al casal d'infants, en aquest cas, a Càritas, a visitar nens de menys de 3 anys. La detecció precoç en els més petits és important per evitar futurs problemes de visió. Per això, a través d'Optotips, es fan uns exercicis dirigits als infants de 0 a 3 anys. Quan treballem en diferents colors, doncs ja veiem si el nano doncs, ho veu i va seguint la visió, a dalt, a baix, als costats, i amb tot això ja tenim una idea. Llavors, normalment un 3, un 4% d'aquests nanos, si detectem qualsevol cosa, els portem al centre. Este es el test que haremos de visión. Tienes que irme leyendo. La Fundació treballa amb una desena d'entitats socials on es fa un test com aquest per detectar problemes de visió entre els nens. Un nen que necessita ulleres, que abans dels 7-8 anys ningú s'hagi donat compte que necessita ulleres i que no hi veu bé, aquest nen desenvolupa el que es coneix com a ull gandul i ja és un ull que mai més hi veurà bé. La Fundació Ramon Martí Bonet també té 4 projectes internacionals a l'Índia, al Perú, Nicaragua i a Ucraïna. A l'Índia hi treballen des dels inicis de la mà de la Fundació Vicente Ferrer. S'ha aconseguit reduir la ceguera infantil en un 24% i s'ha operat 2.700 persones.